Com molt bé va dir Hegel, no em xurarà. Venga, pues te quiero ver en la puerta de mi despacho y mis monsetos. Aquí estoy, maestá. Hòstia, no puc parar. Adelante. Ya lo sabía. Todos los miembros del Partido Popular no sabemos la Constitución de memoria, ¿verdad, Siruels? Sí. I crec que amb això ja està tot dit, hòstia. M'he tifat. Una altra pel·lícula. És que de veritat tenim molt també. que queda una merda. ¿Qué? Sonrisas y lágrimas. Era buenísima. Una última película. Por favor, de verdad, La última. King Kong. Catalans, des de la tranquil·litat de casa. Pasqual, on estan les galetes? El prestatge de dalt! És perquè no hi arribi. Que cabron. Com dèiem, catalans, des de la tranquil·litat de casa. No hi arribo! On està el tamboret? No ho sé on està el tamboret. Tornem-hi. Catalans, des de la tranquil·litat de casa, quan es pot... Me'n faig creus de com ha canviat Europa des que jo estudiava. Sí, perquè jo estudiava. I ara la feinada és meva per aprendre els nous països que han anat sorgint i que abans no hi eren. Per exemple, què se n'ha fet de la Unió Soviètica? O de Txecoslovàquia? O de Iugoslàvia? Prússia! Prússia? Però tu quin any vas estudiar? Bé, ara tenim països per parar un tren, sempre i quan el tren no sigui de Rodalies, que aquests es paren sols. Toma. Ara tenim, per exemple, Lituània, Croàcia, Letònia... Prússia! Prússia? No, Prússia no. Prússia no. No, Prússia no. En fi, que sembla que els amos d'Europa siguin les agències de viatges. I és per això que avui he trucat al Romano Prodi i li he dit que què li semblaria que en comptes del Partit Democràtic Europeu féssim una agència de viatges. Es podria dir... Prússia! Estàs pesadet amb el Prússia, Estàs tot tu, Es podria dir... Prodigall. No, Prodigall no, que sembla el nom d'una rostisseria. Prússia! No, Prússia no, pesat, Prússia no. En fi, es busca nom. La proposta està a l'aire. Catalans, visca Catalunya. Prússia! Ai! Ets aquí! Hola! Prussieta, boneca! Quina gossa més maca. Vols una galeta?